Copa, Kim. Des del 2014, Toni, que no se n'ha perdut ni una. No hi ha cap equip que hagi aconseguit mai el que ha aconseguit el Barça, jugar cinc finals consecutives de Copa. I només cal tirar la vista una mica més enrere per comprovar el domini blaugrana en aquesta competició. En els últims deu anys ha jugat vuit finals, només se n'ha perdut dues. Un cop arribats aquí, comença el serial de cada any, trobar un camp per jugar. Barça i Sevilla no pensen igual. La setmana que ve, els clubs i la federació faran una primera trobada. Supercopa d'Espanya de l'any passat, Sevilla-Barça al el Pitxoant, els andalusos voldrien que la postal de la final de Copa fos més